La Cristina realment ha de riure molt amb tu. Molt. Últimament a casa ens partim el cul. Calma! La gent fora de Sarrià feu unes coses més rares. Noves, canvis i matamalo. Va, no et culpis, tio. Ens veiem al Has vespre. de dir una cosa. Ah, que vaig al psiquiatre? M'has fet raret? Detallada ja sé. No. Hi ha unicorns amb polos reflauen. Ets imbècil. Calumba! Com estàs? Ja sé que és estrany que et faci una nota de veu, però... Però em sap greu no saber res. Cafè, eh? Sí. Ostres, a mi m'agrada molt el cafè. Putos 20 anys, de veritat. Una felicitat inconscient, estúpida. Per Calumba? Per Per Calumba!